Crec que ha estat una jornada molt enriquidora, una jornada on diferents actors han participat i han pogut explicar les seves experiències, o han pogut explicar la seva visió sobre, d'una banda, el jovent com a constructor de la pau en aquesta Unió Europea, i d'altra banda de les polítiques de joventut que són tan importants per fer que aquest jovent sigui un constructor també de la pau. M'ha agradat molt, hi ha hagut una reflexió que m'ha agradat molt, que deia, si el jovent no té les seves necessitats cobertes, i en un moment que es parla tant d'això, difícilment podrà pensar en els altres. Per tant, crec que és important que des de la Unió Europea, des dels governs locals, des de les diferents administracions, encoratgem el jovent a participar d'aquesta pau, però també ens hem de preocupar, evidentment, que aquest jovent tingui les seves necessitats garantides. I d'això s'ha parlat avui d'una forma molt encertada.